Diagnosticar les malalties neurodegeneratives el abans possible és prioritari en aquests moments per poder instaurar un tractament o donar pautes d'estil de vida. Per exemple, quan diagnostiquem la malaltia de Parkinson amb el tremolor, ja tenim un 50% o més de neurones que s'han perdut. Sabem que hi ha una sèrie de factors o de símptomes que van associats al risc de patir la malaltia de Parkinson, i el que pretenem en aquests moments és veure si aquests factors i símptomes únics o en combinació són capaços de predir i de dir-nos quines persones estaran amb un alt risc de patir-les i quines no. Aleshores, l'estudi HIVA té dues parts. Una d'elles, la primera, i a la que esperem que molta gent hi participi, voluntaris entrin, és online, i hi ha una sèrie de qüestions respecte pues, a això, no? Simptomatologia i aquests factors associats. I en una segona part, i si les persones ens donen el seu consentiment, vindran a la clínica i farem tota una sèrie de proves.